anem a veure, no tenim ningú inconvenient en augmentar el pressupost i si aquest equip de govern considera que fa falta augmentar el pressupost, l'augmentarem, però no tindrà que ser perquè vinga vostè a dir-nos el que tenim que fer, sobretot quan en la seva exposició de motius diu una cosa que és absolutament falsa, perquè diu que en el 2022 se ha recortado vertiginosamente en áreas de prevención dejando desamparados a los municipios de la provincia. Això vostè no s'ho ha tret? Si hem passat de no tindre cap diners d'inversió en prevenció d'incendis a 8 milions. D'on s'ha tret vostè aquesta retallada vertiginosa? Me pareix a mi que no s'ha llegit vostè el reaccionar perquè ha confundit l'ajuda d'espais naturals en prevenció d'incendis, que no té res a veure, perquè en prevenció d'incendis este any s'han destinat 8 milions i vostè en romanents, que en vàrem incorporar 4, va votar a favor. Aleshores és igual és que no s'ho ha mirat. I de fet, dels 32 municipis que hi havia en el 2020 que tenien el Pla Local de Prevenció d'Incendis Forestals, en l'actualitat ne tenim més de 200 que ja el tenen. Aleshores, igual les dades que té no són exactament correctes, jo la convido a que vagi a vostè a l'àrea de Medi Ambient i que allí ho pregunte i que ho averigüe tot. I també li dic, no se trata de ficar-se així a veure quina província la tiene més larga, ni de poner tota la carn en l'asador que li ha quedat a vostè molt malament per estar parlant d'incendis. Però sí que és cert que en la província d'Alacant s'invertís un 60% menys que en la província de València en prevenció d'incendis. I allí governa vostè junt amb el Partit Popular. Igual alguna cosa tindrà que veure. I ja li dic, en el Reacciona nosaltres tenim dos tipus de modalitat d'ajudes. La modalitat A, que se dona a tots els municipis, se dona preassignat, no és concurrència competitiva, tots els municipis que tenen menys de 20.000 habitants i més de 25 hectàrees de monte d'utilitat pública reben ajudes directes i també tots els municipis sense límit de població que tenen el Pla Local de Prevenció d'Incendis Forestals. Per què? Per a incentivar que els municipis el facin. I entre les coses que les bases del Reacciona posa que fem és ajudar a la redacció d'instruments tècnics d'ordenació i de protecció, estudis d'ordenació forestal, plans tècnics d'ús de medi natural o plans locals de prevenció d'incendis forestals. És a dir, que és una de les qüestions que està ficat en el Pla Reacciona. Així que, si tenim que ficar més diners, evidentment, aquest equip de govern tindrà clar que es ficarem. Però no diga vostè que hem de retallar de manera vertiginosa perquè no és cert. Està vostè dient una cosa que és falsa. Gràcies, vicepresident.